Cobrar 500 euros al mes és violència, sobretot si qui mal paga és la FNAC, una multinacional que fa grans beneficis. Per tant, el dia de Sant Jordi, el 23 d'abril, boicota la FNAC. No consumim, no signem llibres i anem a la FNAC només a mostrar el nostre suport a les treballadores i treballadors que estan en vaga. Tot el nostre suport i tot el nostre agraïment perquè esteu lluitant pels nostres drets, per la nostra dignitat i pel nostre futur. Visca la vaga de la FNAC!